Bon dia, aquesta és l'estació Eco Alfa 3, Hotel Juliet Oscar, avui en portable, pel concurs italià, a l'Ari DX, amb les bandes de 80, 40, 20 i 15, i 10, com no, les 5 bandes. La instal·lació és com la clàssica que monto jo, dos moxons de 15 i de 20, després avui he muntat un dipol de 40, una bazooka, i a darrere, si aprecieu amb l'altre màstil, he col·locat un dipol de 40-80. Vinga, i en el mig, no sé si s'aprecia, hi ha una delta loop de 10 metres. Pocs contactes en 10 metres, i sembla que s'ha veure la propagació. Vinga, em trobo aquí a dalt del Puigsegordi, a Centelles, pràcticament. Aquesta és la meva furgoneta i és la instal·lació que monto sempre per aquest tipus de concursos. D'acord? La meva TC2000, l'ordenador, un amplificador de 600 watts i el que sigui. I aquí, doncs, mira, la zona de descans. Vinga, família, em despedeixo, repeteixo. Estic aquí al Puigsegordi, allà al fondo es veu Collsospina. Adeu, família, sóc en Josep.